arranca el partit. Esteban eixen de dos de la pressió dels jugadors de l'Alzira. Cuidado que s'esbaralla, ha caigut a terra el defensor de l'Alzira, és el central el que... Cuidado, el Rechal, i se queda el jugador de Lutiel per dos vegades. Anem a veure perquè ataca la Unió Esportiva Alzira. Allà va Hugo Franco entra en l'àrea, Hugo que xuta, fora! De nou la pilota ahí per a Dani Martínez, de nou per a Blasco que ix per el mig, busca valor a l'esquena dels defensors, el cap que la deixa de cap per a Santi, i estava totalment sol. De nou sento la pilota que la deixa ahí per a Hugo, i Hugo perd la pilota en el mig del camp. Cuidado l'eixida d'Esteban, que s'apoya en Santi que va per la dreta, prepara la centrada, fica el centro, la canvia Toni Moreno i gol. A veure la córner, ahí arriba al punt de penal, no remata ningú. Gol! Gol de Sergio Bono. Arranca la segona part, que crec que ha anat a ocupar la punta que ocupava en este cas. Ahí está el balón, entra dins de l'àrea el Rechazlica o el jugador de l'Alzira, xuta de primer cento, desviar fora. El fora de banda va ser el lateral Chuso dins del camp de la Unió Esportiva Alzira, busca apoyar-se en Santi cau a terra, cuidado que el balón ha caigut a fora. Ahí está el xut directe a porteria, a les mans d'Izan. Enric a la carrera, continua Enric, ahí está Enric que busca área, Enric que xuta, fora! Obliga el despeje, li l'entrega, està soles, dona Lila, ahí está el tanque, la deixa passar per a Enric, era boníssima, li cau a Santo que torna a intentar ficar la pilota i dins de l'àrea ho havia fet perfecte. Ahí la última opció, la Unió Esportiva Alzira, el colpeig en llarg, final.